Mira com faig les piruetes. ¡Hala, qué guai! Noies, de què esteu parlant? Re, li estava dient a la Carla com feia les piruetes. Ah, vale. M'ensenyes com balles? Bueno, jo de ballar no sé, però bueno, ho intentaré. Balles molt bé. Per què em dius que no saps? És veritat? Bueno, no ho sabia. Anem al pati? Vale. Una cosa, aviam, balla tu, Carla. D'acord. Mireu com ballo jo. Carla, tu estàs fent els mateixos passos que jo. No em copis. No t'estic copiant. Per què em dius que et copio? No, ja. Si m'estàs copiant els passos. Què va? Jo els vaig aprendre primer. Sí, clar. Bueno, noies, no cal que us baralleu tant, d'acord? No. Tinc que dir una cosa. Que jo tinc 11 anys i tu tens 10 anys. Saps què? A mi em surt millor que tu. I què passa si jo tinc 10 anys i tu 11? El que passa que com jo sóc més gran que tu, jo ballo millor i he après jo abans que tu aquest ball. Bueno, ara vinc, d'acord? Senyoreta, senyoreta! Sí, ja vaig. Què passa? S'estan barallant. I per què? Perquè m'ha copiat el meu pas de ball. Què va? Si m'estàs copiant tu. Vinga, vinga, que no passa res. No sou amigues? Doncs... Hola, nois. Avui estudiarem l'electricitat estètica, d'acord? Veniu per aquí. Deixa passar, sisplau. Veieu aquesta cosa taronja? Doncs us faré un espai, sisplau. Saps què? Ara no em molestis. Per què et anava a molestar si ets tu la que em molesta sempre? Mira, saps què? Calla. Calla tu, has començat tu. Vinga, pareu ja. Millor me'n vaig a veure pel telescopi. No et moguis, que anem a estudiar l'electricitat estètica, no t'ho he dit? Vale. Vale, nois, mireu això. Veniu per aquí. Vale, què és aquesta cosa taronja, professora? Ja veureu el que és, us ensenyaré. Mireu. És divertit, Sí, molt. Sí. És veritat. Vale, vaig a tocar-lo. No! Espera! Ai, m'he fet mal. Doncs tens que tenir més cuidado. Vinga. Ja us perdoneu, no?